Buonasera, Joan Sampere. Ara us explicarem el que vam fer ahir i el que hem fet avui. Ahir pel matí vam agafar un tren des de Santa Margarita de Ligure fins a Gènova i de Gènova fins a Casella. Ens vam donar compte que eren diferents tipus de trens. Un era més modern i l'altre més clàssic. Una cosa que ens va passar a Casella va ser que ens vam perdre perquè la guia, que és una noia que es diu Esther, anava massa ràpid. A continuació vam anar a dinar i vam menjar el típic d'Itàlia. Després, avui al matí, hem anat al col·legi i al col·legi ens han separat per grups i cada grup ha anat a una aula diferent i ha fet activitats diferents. Després hem fet esports, bàsquet i bàdminton i també hem assajat per al concert de demà. Després hem dinat a la cantina de l'escola, que no ens ha agradat molt la tira. Després hem anat a agafar un barco des de... Un vaixell. Un vaixell des de Santa Margarida de Ligure fins a Portofino. Mentre que estaven en el vaixell i després quan hem baixat hem estat observant la tempesta que hi havia, que va haver-hi a l'octubre i ara estan arreglant tot. Ara anem a sopar al mateix restaurant d'ahir, però no vindran els italians i espero que no repetim el mateix d'ahir. Que repetim, per exemple, que demanem pasta o repetim. Esperem que haguem respost les vostres preguntes i si teniu més, endavant. Adeu. Ciao.